L'om. L'om és un arbre caducifoli de fins a 30 metres d'alçada, amb capçada poc densa de branques ascendents i fulles asimètriques, serrades i acabades en punxa. Viu a la muntanya mitjana i prop de rius o rieres. Pot conviure amb freixes, àlbers, salzes i verns. La fusta d'om és tan duradora com la d'alzina i es conserva molt bé sota l'aigua. Tradicionalment es feia servir per fer rodes de carro, cadires, quadernes d'embarcacions petites i en general s'utilitzaven la fusteria i l'ebenisteria. L'om es documenta a l'esquerda tant en època ibèrica com medieval.